L'Ateneu Igualadí ha acollit la versió de Terra Baixa d'Àngel Guimerà, una adaptació del clàssic amb actors i actrius del programa de TV3 El Llop, un projecte amb Àngel Llàcer a la direcció que destaca la importància del teatre amateur a Catalunya. En l'obra, la Marta viu sotmesa sentimentalment al Sebastià, propietari de l'hotel on treballa. Aquest, amo i senyor d'un extens patrimoni, però pèssim gestor de les seves pertinences, està en vies d'arruïnar-se i decideix casar-se amb una filla de bona família per poder pal·liar els deutes. Per fer-ho, primer haurà de fer callar els rumors que el relacionen amb la Marta. Per això, decideix fer cridar en Manelic, un pastor de les muntanyes, i fer-lo casar amb ella. D'aquesta trobada fortuïta entre la Marta i en Manelic neix l'amor i és gràcies a aquesta passió que creix l'empenta de la Marta per alliberar-se de les cadenes opressores del Sebastià. En aquesta obra es planteja magistralment el conflicte constant entre dos mons antagònics, reflex de les influències realistes i naturalistes de l'època en què Terra Baixa fou escrita, el món pacífic que representa la Terra Alta i la Terra Baixa, llar de personatges mesquins i profundament corromputs. Després de 250 càstings, més de 1.500 candidats i 33 seleccionats, Igualada ha pogut veure la companyia de teatre formada pels 10 intèrprets que van passar totes les proves d'aquest programa de la televisió pública. Alexandra Holmes, Pep Carpena, Blanca Lasobres o Marc Andreu són alguns dels protagonistes d'aquesta obra que ha aterrat a la comarca de l'Anoia.